Ara parlem de l'etapa solidària del Casal dels Infants, i és que des d'aquest casal ubicat al barri del Raval de Barcelona acompanyen prop de 6.000 infants, joves i famílies desfavorides cada dia a fer petits passos cap a l'autonomia. Reforcen l'educació als nens i nenes que ho necessiten, donen suport a les seves famílies, formen en oficis als joves i els procuren oportunitats de treball. El seu lema és «La pobresa no s'hereta». Tenim a l'altra banda del fil telefònic el Lluís Prats, vicepresident del Casal dels Infants, a veure si se sent. Sí, hola, què tal? Bona tarda. Hola, bona tarda. El Casal és una ONG, una associació? Com funcioneu exactament? Mira, el Casal és una associació que neix de la societat civil, que detecta fa 30 anys una problemàtica important dels infants en el barri del Raval, i a partir d'aquí doncs, comença a actuar amb una sèrie d'accions per tal de veure que els infants que estan al carrer, que no estan anant a l'escola amb tota la problemàtica que això comporta, de famílies desestructurades i problemes familiars, doncs comença a fer acompanyaments als nanos cap a les escoles i després acompanyar-los per fer activitat extraescolar, per fer reforç escolar i demés. I neix amb aquesta voluntat des de la societat civil i com una associació. A partir d'aquí doncs, ha anat creixent en aquests 32 anys que portem. Segueix estant bastant en mans de la societat civil, en tant en quant la direcció del Casal està en mans d'una associació, on som 23 socis que tots són voluntaris, no som professionals, no cobrem del Casal, i aquesta associació doncs, té una junta directiva que doncs, governa, en certa manera, el Casal i l'equip professional que hi ha treballant en el Casal. D'acord? Aleshores, és una associació amb aquest format que no és el més habitual ni el més estandarditzat en les ONGs, on està més professionalitzat sobretot tot el tema de la part de gestió i direcció de les ONGs, i aquí funcionem més en base a aquests orígens de societat civil i, de fet, depenem molt del voluntariat. Pensa que al Casal tenim uns 800 voluntaris i uns 120 treballadors per poder arribar a tots els projectes que fem en els diferents barris. De fet, sé que teniu campanyes de suport al Casal, no? Parla'ns una mica d'elles. Bueno, tenim diverses campanyes de suport. Nosaltres fem campanyes per incrementar el número de socis que puguin pagar una quota i que això ens genera un recurs econòmic important i una fidelització per part d'aquests associats, d'aquests socis, però és evident que dels 6 milions que nosaltres maneguem de pressupost per poder tirar endavant els 51 projectes que tenim a 5 barris diferents de Catalunya, bueno, de Barcelona principalment, però també de Salt, doncs, com et deia, d'aquests 6 milions, aproximadament un 40% és de fons estatals i un 60% de fons privats. Que aquests fons privats necessitem fer moltes campanyes, moltes accions amb les empreses per tal de poder anar rebent aquests ingressos. Últimament en fem bastantes en els últims anys amb els xefs més reconeguts del país, com el Ferran Adrià, el Joan Roca, la Carme Ruscalleda, amb espectacles del Liceu, amb la Fàbrica Menjar Solidari o amb l'etapa solidària que ara mateix doncs, està en vigor. Hi ha 101 restaurants de tot Catalunya que hi participen i anem fent activitats constants al voltant de les empreses que ens ajuden per poder recaptar aquests fons que necessitem per tirar endavant l'obra social que nosaltres fem. Déu-n'hi-do. Doncs moltes gràcies, Lluís. I seguirem amb la Dona. Moltíssimes gràcies a vosaltres per fer-vos ressò del que fem al Casal. A tu, gràcies. És també amb nosaltres a l'estudi la Dolo Marès. Ella és responsable voluntària de comunicació del Casal dels Infants i com a experta en comunicació i xarxes, de fet, ja ha estat amb nosaltres en algun altre programa. Hola, Dolo. Hola, què tal? Sabem que l'etapa solidària va lligada al projecte Vincles. Explica'ns una mica això. Bé, el projecte Vincles és un projecte que tenen mares i nadons de 0 a 3 anys i aleshores doncs, amb l'etapa solidària alimentem una mica aquest projecte
ja fa bastants anys. És un projecte on les noies que necessiten suport amb els nanos d'aquesta edat i a més elles no estan tampoc integrades laboralment o que necessiten integrar-se socialment perquè venen o d'altres països són noies molt joves o noies que venen d'altres països amb dificultats, doncs es crea una xarxa tant de mares com de nadons i aleshores per una banda, diguéssim, el casal es fa càrrec dels nadons i per altra banda, doncs, les mares també reben suport. Per tant, és un projecte molt inclusiu perquè funciona a dues bandes, diguéssim.